Bona tarda, Toni Aleix. Avui a la Furgo parlem de tennis i estem amb el Lluís Sales, el president del Tennis Tarragona, i l'Antonio Poveda, president d'aquest torneig tan important que se celebrarà al Tennis Tarragona. Explica'ns una miqueta com ha sorgit, no?, que aquest torneig es faci aquí al Tennis Tarragona. Bueno, això són opcions que et dona la federació. I llavors, nosaltres hem vist que estàvem en bones condicions per agafar aquesta opció. Vam copsar el plantejament de la junta directiva, el plantejament del nostre equip, el plantejament del nostre director de tornejos. Vam dir que era una bona oportunitat per dues coses: per fomentar el que és el tennis a la ciutat de Tarragona i la ciutat de Tarragona en el món del tennis. Llavors, tot suma. I quina és la importància d'aquest torneig? Perquè entenc que és un torneig internacional, heu explicat. Sí, al final és posar Tarragona dins del que és un conjunt de tornejos que es fan, centenars de tornejos que es fan a tot el món, i que concretament a l'estat espanyol és important. O sigui, tothom que vol estar i vol ser-hi en el món del tennis, doncs organitza tornejos per fomentar el tennis dins del que són les seves escoles, com és el nostre cas. I com d'important és per la ciutat atreure aquest turisme, a part de, bueno, del turisme esportiu, no? Jo et diré, potser li correspondria al regidor d'Esports, però jo et diré la meva opinió, no tant com a president, sinó com a ciutadà de Tarragona. No crec que hi hagi una alternativa més bona, engrescadora, i que faci créixer aquest sentiment de pertinença a una ciutat que el que és esportiu. Quan tu veus la teva ciutat organitzant esdeveniments d'alt nivell i veus els teus esportistes participant en aquests esdeveniments, jo crec que ens sentim tots de Tarragona, i crec que és la millor inversió que pot fer l'Ajuntament. Molt bé, gràcies. I ara tu, Antonio, explica'ns una mica quina mena de jugadors vindran a aquest torneig. Aquest tipus de torneig és el primer, diguem, del tipus professional. La categoria, hi ha una categoria de 15.000 dòlars i els nostres de 25. Tindrem una mica millors jugadors que en un de 15.000, però són el primer torneig que juga qualsevol jugador, diguem, que ha sortit de la categoria júnior i comença en el món professional. Aquest és el primer torneig. Com és un torneig del mes de març, la veritat és, com ha dit el Lluís, se fan en Europa aquesta setmana hi ha tres, estan tots plens de jugadors, i són jugadors que al final volen dedicar-se professionalment, i és el primer esglaó que tenen que fer per anar pujant, i el que veus en la televisió, però aquests són els primers. I de quins països venen? Quina representació hi ha? Si mirem la llista d'inscrits, que se pot consultar a la pàgina web de la Federació Internacional, de tot el món. Hi ha un que ha entrat en fase final, que és estar d'Austràlia, que potser està entrenant per aquí per Espanya, però és nacionalitat australiana, de República Dominicana, Alemanya. Te trobes nacionalitats variopintes, de molts llocs. I hi ha representació d'aquí de Tarragona? Dels jugadors que tenim, molts jugadors de Tarragona hem tingut que donar les invitacions perquè no entrarien en el quadro, i sí, tenim jugadors tant del nostre club com un altre jugador que és de la província, que és de Reus, que tindrà invitació perquè té una mica més de rànquing i pot jugar al quadro final. Molt bé, doncs moltes gràcies per escoltar-nos, i ens veiem del 24 al 31 de març amb aquest torneig internacional al Tennis Tarragona.